Hola, avui us vull recomanar un clàssic de la literatura infantil i juvenil, un clàssic modern, és aquest Un puente hacia Terabitia. És un llibre d'una autora nord-americana, la Catherine Paterson, que té diferent obra juvenil publicada i fins i tot ha guanyat diferents premis bastant importants, com l'any 1999, 1998 el Hans Christian Andersen i l'any 2006 el Memorial Astrid Lindgren, el Hans Christian Andersen pel conjunt de la seva obra. És un llibre que ella, aquesta història que apareix aquí, la va idear per als seus fills, allò que explicava històries per la nit, i als nens els hi va agradar tant que li van demanar que fes un llibre i així ho va fer. Com aquest, la majoria de la seva obra tracta temes realistes perquè ella creu que els llibres han de tractar coses realistes que remoguin per dintre els infants i els joves. Què ens explica Un puente hacia Terabitia? Bé, la història és la de Jesse, el protagonista, que és un noi que està una mica incomprès i té una mica de problemes a la família, té dues germanes petites i dues germanes grans, les grans amarguen una mica la seva existència i al col·legi, a l'escola, tampoc se sent molt bé, només té molta amistat amb la professora de música. Aleshores ell està durant tot l'estiu entrenant-se perquè vol guanyar amb unes curses que se fan a l'hora del pati a l'escola i quan arriba l'hora de fer la cursa té un gran disgust perquè la que guanya la cursa no és només una nena, que es diu Leslie, sinó que també és la nena nova, amb la qual cosa la cosa és doblement humiliant. El que comença com una cosa que podria haver acabat malament, doncs acaba amb una grandíssima amistat, els dos es fan molt amics i aleshores apareix el Terabitia del títol de la novel·la, que què és? Terabitia és un país fantàstic on en Jesse i la Leslie s'allunyen de totes les males coses que troben en la seva vida diària o a l'escola. No us explico res més, perquè això ho haureu de descobrir llegint la novel·la. Només us voldria dir que és un llibre que a mi m'agrada molt i tota la gent a qui li he recomanat li agrada molt, però m'he trobat amb la sorpresa que buscant documentació he vist que és un dels llibres, està en el número 10 de la llista de llibres més censurats, dels 100 llibres més censurats per l'American Library Association, una associació de bibliotecaris americans. Indagant una mica he vist que és bàsicament per motius religiosos i per motiu d'una cosa que passa al final del llibre, que no us puc dir. Bueno, ho trobo una tonteria, però bé, cadascú censura el que li sembla bé. A mi me sembla una obra molt bonica que tracta sobretot el tema de l'amistat, també el tema de la família, el tema de l'escola, i jo us convido a que la llegiu i que em digueu a veure què us sembla. M'agrada Un puente hacia Terabitia perquè m'agrada el final. Que aquest llibre que es diu El puente hacia Terabitia m'ha agradat molt perquè la noia és molt semblant a mi perquè és molt aventurera. Doncs al principi no em va interessar molt perquè no sabia qui era cadascú, però després sí em va interessar per la seva història i fantasia. M'agrada molt perquè em provoca emocions.